dia, bon divendres, divendres 4 de desembre, comencem a quitar pont, ja veieu que ventós, us entrarà a l'hospital, ben ja fortet, ben fresquet, com veureu ara en les imatges, la meteosat, la precipitació, que és la que està deixant algunes nevades a l'interior de Castelló en aquests moments, i es ve cap al sud i en un moment s'ha afectat a la part sud del territori amb els motius dèbils. Veieu els mapes. Val, una vegada més creuer aquest front, darrere ve una massa d'aire molt més freda, que és la que afectarà a partir de demà. Una massa d'aire d'origen polar que farà baixar molt les temperatures i demà serà un dia de molt de fred i molt de vent. Mireu els seus mapes en altura, que ens afectarà sobre una més 30 sobre les nostres latituds, i aquesta massa d'aire fred anirà desplaçant-se després que el diumenge i la setmana que ve cap a l'est. Pujaran, remuntaran un poc les temperatures ja de cara a dimarts, dimecres. Veieu, el vent i el fred seran els protagonistes a partir d'esta vesprada, durant tot el cap de setmana i inclús el pont, i el vent de ponent que no es vol abandonar. Entrem una tendència de vent de ponent que serà de llarga durada, no sabrem fins a quan, perquè els models no veuen que es trenqui aquesta situació de zonal en la que anem a entrar en aquests moments. I res més, no tinc més novetats, només que ponent i fred durant el cap de setmana. Durant la setmana que ve pugen un poc les temperatures, però res més, val? Us deixen una imatge que ens acaba d'enviar Albert des de Vistabella del Maestrat, on ja han caigut els primers flocs de neu, res important, nevades dèbils, però és el primer símptoma de l'entrada de l'aire fred que farà les últimes hores.